Edu Fosas ens presenta avui el seu últim avance de l'EP que està preparant. Edu, què tal, com estàs? Tornes a estar aquí després d'unes setmanes? Molt bé, molt bé, molt content, molt agraït i sempre és un plaer tornar amb vosaltres. Explica'ns aquest avance del EP. Bueno, l'avance de l'EP és molt curiós perquè sempre que parlem del món de la música, pensem com es feien les coses abans i com es fan ara, no? Clar. Recordeu que tots abans dèiem que el nostre grup favorit treia un disc, sí, el anàvem a comprar, i el grup començava amb un single, pot tenir un altre single, però tu ja el tenies tot. Sí, vale? Sí, sí, exacte. Ara això ha canviat. Ha canviat. La indústria ha canviat. Què ha passat ara? Pues que la gent no té paciència per res. No té paciència ni per escoltar el disc del teu grup favorit. Llavors, què passa? Que les companyies i els artistes s'han adonat que a vegades fas un disc que són 12 temes i els últims temes estan perduts perquè no s'escolta la gent. Llavors van decidir, bueno, hem decidit, que el que farem és al revés. Ara començarem a treure singles, cada 3 mesos, 2 mesos més un single, i quan tinguem un paquetet, llavors farem o un LP o un EP. LP era long play. És donar-lo a poc a poc. Sí, perquè llavors s'ho escolten. Ah. És com, bueno, va, un te l'escolto. Clar. Però clar, no en donis més. Clar, si em dones molts, escoltaré no, aquella que m'agrada, no? I no passen de la quarta a la quinta, hi ha altra cosa, mariposa. Clar. Estem en el món de la rapidesa, llavors... Hòstia, però és que això no m'ha passat a mi, que és, podríem dir... Li ha passat a primeres figures. A primeres figures que fan el CDs, i no se'ls escolten, no se'ls veu, està comprovat que les últimes cançons no tenen la repercussió que tenen les primeres. Clar. Llavors, clar, per un artista és molt difícil posar quina és millor o quina. És com dir quin fill teu és més guapo. Vale? Llavors, els singles sí que els pots arribar a veure, però els demés... Ostres, llavors perds cançons. Clar. I és una pena. És perquè Shakira i com es diu, Motomami... Rosalía. Rosalía. Rosalía i tal. Sí, sí, sí. Treuen un tema, sí, matxacen amb aquell tema, sí, i després treuen un altre. Sí, sí. I van traient. Tornen a aixecar. I és veritat que potser és per concentrar en allò i després ja sí, anar traient. Sí. Llavors nosaltres, que estem en una altra posició, una mica més difícil, doncs el que fem és això. Per exemple, jo ara he anat traient durant l'últim any i mig singles cada 2-3 mesos, i ara el que faig, en vez d'esperar-me a fer 5 mesos i fer un disc, un long play, sí, que li dèiem long play, és l'LP famós, fem un EP, no? Saps? Sí, sí. L'EP és la meitat. Fem un recopilatori dels 5 temes, val, que la gent ja els coneix, eh? Clar. Llavors es fa al revés, és molt curiós, però la vida ens ha, bueno, ens ha transformat. Està evolucionant i... Ah, llavors has de veure el que el mercat necessita, el que el mercat reclama, i nosaltres pots fer-ho. Què necessiten els teus fans? Explica'ns. Més pop. Què necessiten els meus fans? Bueno, és molt bona aquesta pregunta. Primer, això, fans, fa molta gràcia. Avui en dia hi ha més followers, no? És veritat. És l'únic que encara no han canviat de paraula. Però a mi m'agrada fan, m'agrada molt fan. Jo sóc molt fan de la paraula fan. Sí. Follower... Em sona una miqueta, jo què sé, no m'agrada... No m'agrada follower. Fan està molt bé. Clar, jo el que he de fer és ampliar la meva base de fans, per la qual estic aquí. Per què? Perquè l'artista avui en dia el que li costa és tindre notorietat. Cada dia surten al mercat, cada dia a Espanya, unes 200 o 300 novetats. Com treus el cap tu aquí? Clar. Hi ha coses meravelloses que estan allà i no es veuen, no? És com aquella casa que està amagadeta, que ningú la coneix, però és preciosa, però no... costa molt sortir. Llavors, les promocions d'antanyo també han canviat molt. La manera de promocionar-se ha canviat molt. L'entrada a internet i les reds està molt bé perquè tens oportunitat de sortir, però com treus el nas tu aquí davant de tanta novetat, no? Quin és el teu punt diferencial per poder demostrar... Escucharme, que yo soy el bueno, ¿no? Més competència. Clar, moltíssima més. Abans, quan havien les novetats, les discogràfiques tenien les novetats setmanals, sortien i ja està, però és que ara, diàriament, hi ha 200 al dia. Al dia, llavors... És moltíssim. És complicado, hijos, és complicado, però, vamos, cap problema, intentarem. Anem, si et sembla, a escoltar una miqueta d'Arte Final, d'aquest antes, i ara ens comentes com ha anat aquest procés de creació. Genial. Cuando todo era perfecto, conocía tus secretos y cada parte de tu piel. Antes de llegar a conocernos, de buscar sin encontrarnos, pero un día te encontré.
escuchar tu voz. Antes de pedir perdón, me acuerdo por ti. ¿Sabes que venga, que antes, explica'ns. Ai, és que té una història, això, té una història, té una història. Tots els que fem lletres, el que no fem mai és dir, vaig a escriure una lletra, això no surt mai, és un desastre. O sigui, les coses venen com quan venen. Et poden vendre, et poden venir en el lloc que tu menys t'esperes. Jo a vegades vaig amb moto per Barcelona, soc motero, vas amb moto i et ve. I en aquell moment pares, agafes la gravadora i fas una petita cançoneta, una petita melodia i et ve una idea, no? Llavors, clar, avui en dia totes podríem dir que tot el que és el tema amor està escrit, el tema desamor també, però la vida continua i la vida segueix regint per l'amor i pel desamor. No? Llavors, no és que sigui una història que m'hagi passat a mi, però és una història que he tingut propera i mira, em va anar sortint. ¿Vale? I a la persona afectada, que jo us dic que és la meva filla, pues, es va quedar sorpresa que jo ho hagués plasmat la seva relació amb una cançó. No? Llavors, pues, és una cosa molt d'ella. Quina història és de la teva filla? Mira, és una història molt curiosa perquè és veritat, és una parella que és fantàstica, que estan superbé, però per circumstàncies de la vida, com la vida és tan globalitzada, la parella es va tindre que separar per motius, podríem dir, professionals. Ah. Professionals o d'estudis, sabent que no havia ningú tipus de futur amb el retrobament. Vale? Sí. Llavors, li va passar a la teva filla? Sí. I quina és la seva reacció al saber que el seu pare ha captat aquesta història i l'ha plasmat en una... De sorpresa i d'alegria. També li va fer molta il·lusió, saps? Li va fer il·lusió. Home, sempre fa il·lusió que parlin sobre tu, que t'escriguin sobre tu, no? Yeah. I ella es podia pensar que jo podia escriure moltes coses menys del que jo vaig observar amb la seva reacció, perquè, clar, quan ella es va quedar amb tristida i tal, pues, era jo el que estava al seu costat i veia el que passava, no? Yeah. I, a més, veia que la relació era bona, però que és curiós perquè es va trencar per la circumstància de la vida. Clar. Perquè el noi tenia que marxar a l'altra punta del món i sabia que no tornava. Llavors, per a què seguir? Llavors, el noi recorda antes, cuando todo era perfecto. Clar, ¿vale? Clar. I el noi ha escoltat la cançó? No ho sé. No ho saps? Home, aquesta és la pregunta que li has de fer a la teva filla. Bueno, jo no ho sé. Si li ha enviat. És que no ho sé, no ho sé. Ja. Em sabria greu que se sentés una miqueta qüestionat, en absolut. Ja. No, no, no. No va per ell. És una història que jo volia explicar com a exemple de parelles que es trenquen no per l'amor, es trenquen per la distància. Ja. I que realment potser són les més tristes. És que és molt trist, per això vas fer la lletra. Clar, perquè dius, home, ens estimem, ens volem estar junts, però la vida laboral, per nassos, hem d'estar així. Així, llavors ell decideix trencar amb la relació, clar. I per això la lletra diu això, no? Antes de pedir perdón, lo siento, adiós. Vale? Clar. I moltes vegades també, quan passa això, i ho veiem amb el temps, romantitzem tot allò que hem viscut, i potser hem viscut una situació difícil, però la romantitzem i diem que feliç fui. Clar. En un lloc en el que no vas ser feliç realment. No? Clar. Bueno, el romanticisme és molt maco i no es tindria que perdre. No? La base de la vida té que ser el romanticisme en les relacions, perquè si no ja és que tot és tan automàtic, tot és tan virtual, que no ens podem oblidar de la part romàntica de la vida. No? I en aquest cas, clar, jo la meva situació, estic veient les relacions dels meus fills, no? Que també són curioses, no? Perquè en el fons et recordo una miqueta com eren les teves, i et dones arribes a la conclusió que són les mateixes històries, sí. Que el que canvia és una miqueta l'envoltall, no? Però les relacions siguen sent entre home i dona, o home i home, però vull dir, o dona i dona, però vull dir que el fons és el mateix. I és una miqueta el que dius tu, el romanticisme de la relació. I mira, és un canto una mica animar la gent a que no perdi aquestes relacions romàntiques. Clar. Abans de treure la cançó, li vas preguntar amb ell? No, zero, zero. No li vas preguntar? Res. Directament? És que li vas dir, escolta, això, quan ja estava supergravada, des que ja vas començar, que aquesta és una relació que va tindre l'any passat, des que comences una cançó a escriure-la, fins que és una realitat, passen molts mesos. Clar. Passen mesos. I jo, al final, que a mi no m'agrada ensenyar maquetes ni m'agrada ensenyar res, m'agrada ensenyar producte ja tancat, li vas dir, seva aquí. Escolta, i no li vas dir res, eh? Però no et feia por que fos un tema que, ostres, li farà recordar tot el dia? No, ja t'he molt superat.
Bueno, té superadíssim, perquè també la gent jove ho supera ràpid. Ara vosaltres ja la tinc d'Erasmus a Veres i la tinc lluny. Ah, per qual, mira, vaig estar aquest cada setmana allà. Eh? Sí? Estat aquest cada setmana allà. Què tal? Jo hi vaig aquí a veure-la d'aquí un mes. Molt bé, molt bé. Doncs molt bé, molt bé. Molt bé, sí. Molt xula aquesta ciutat. Escolta, em deies que està tot escrit sobre l'amor, sobre el desamor, però què és allò que a tu t'agradaria dir? Mira, això encara no està plasmat en una cançó i jo ho vull cantar. Ostres. A vegades ens oblidem una miqueta de les persones passades. Passades? Passades. Ah, vale. Del passat. No, passades no, les passades ja que oblidem. Passades no t'oblides mai. Vale. Sí, ens oblidem i... Dels avantpassats. Sí. Per exemple, segurament que el meu avi va fer moltíssimes coses per la seva família, per la seva feina, importants per ell, i tot això ha quedat amb l'oblit. Ja ningú se'n recorda d'ell. Ja. Ningú se'n recorda d'ell ni de lo que va fer. I parlo del meu avi i ja no parlo del meu bisavi, que també va fer moltíssimes coses. M'agradaria fer un homenatge a aquelles persones que van treballar dia a dia, que s'aixecaven d'hora i treballaven per la seva família, que treballaven per la seva vida, treballaven per la ciutat i pel país, i que han passat a l'oblit totalment. Mm. Perquè la vida va ràpid i al final només importa que hi som. Que és així, però a mi m'agradaria, tu, com has dit, què t'agradaria? Pues fer un homenatge a tota aquella gent que va fer gran, que va fer gran la vida, vull dir, el moment on estem hem arribat per ells, també. Eh? Uh-huh. Parlo potser a nivell més familiar, i m'agradaria pues, fer un homenatge. És molt complicat i no sé si tindria gaire interès, perquè, bueno, però m'has dit això i m'agradaria... Actuacions? Actuacions, vamos allà. Quan? És molt difícil actuar a Barcelona, perquè Barcelona és una ciutat que jo penso, i hi ha una llamada aquí, que tenim pocs puestos on poder tocar. ¿Vale? Uh-huh. Aquí passes d'una sala de mitjana allà al Palau Sant Jordi, res matàs per mig. I ara comencen a sortir algunes per aquí, la zona de Poble Nou, però penso que a Barcelona fa falta les sales mitjanes, podríem dir. No? Aquestes sales de 800 persones, que són molt divertides, són els concerts que tu vius. Uh-huh. I llavors, clar, jo per poder demanar un dia bo, perquè clar, si pots tocar un dilluns, un dimarts, la gent li costa sortir de casa també aquesta ciutat, això no és Madrid. Llavors, clar, per agafar un dia bo, una sala bona, i que la gent vingui, té que ser o un dijous, que és un permís un bon dia, perquè no tinguis fi de setmana, i una sala bona, que en aquest cas serà l'U de Gas, i serà el 4 de juliol. Molt bé. 4 de juliol. El 4 de juliol, l'U de Gas, allà fas la presentació de tot el que he fet últimament, i, bueno, allà, doncs, espero... Què n'esperes tu d'aquest dia? Espero que vingui la gent que m'ha acompanyat durant tots aquests anys, no? Uh-huh. Espero que, no només musicalment, sinó la meva vida, no només si soc músic, soc més altres, faig més coses, però sí que m'agradaria veure un retrobament de tota aquesta gent, que és el que acostuma a passar, que ve gent, potser que anava amb mi al col·le, o potser que anava amb mi a la universitat, o primer músics que van tocar amb mi, o gent de la feina, i fer allà un conjunt que surts a l'escenari i dices, hòstia, estan tots, que guai, saps? I gaudir-ho i disfrutar-ho, això és el que espero. El millor la teva fan... filla estarà per allà? Sí. I porta moltes amigues, m'interessa. Les primeres filles, gent jove que no para, m'interessa. El millor fan, per exemple, és la teva filla? El millor fan que tinc... Sí, o algun familiar, qui és el teu millor fan? Jo penso que la meva família en general m'apoya... Et segueix, em segueix. Recolza. Sí, sense bogeries, eh? O sigui, sense en plan... No, perquè veuen que la meva vida no només és això. Jo tinc la meva feina, jo treballo, i això per mi és un gran hobby. I la meva família m'apoya, sí, clar que m'apoya, sí. Que bé. Tota, eh? Vull dir, no només la meva família... Tothom. Molt totes bé. Que som. Sempre cantes alguna? Sempre, sí. No, nosaltres, bueno. Ah, no? Sí. Et seguirem la pista. Gràcies, Edu. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Un plaer. Va, nosaltres...